Doncs mira, el projecte del teclat Click sorgeix amb un grup de robòtica que es diu els Sant Parencs, i el projecte comença el 2015-2014 quan competíem a la competició de First Lego League, que és una competició de Lego, de robòtica internacional, on el lema de la competició d'aquell any era l'ensenyament dels nens. I amb el grup de Sant Parencs vam decidir, com que l'any anterior el meu germà va ser diagnosticat amb DIPG, que és un càncer cerebral terminal, vam decidir crear una eina per ajudar els nens com en Martí, el meu germà, a poder-se comunicar amb el seu món exterior i poder accedir a eines d'educació a l'escola o poder-se relacionar amb els seus amics i poder fer totes aquestes coses que en Martí no podia fer i tenia tanta dificultat per fer. Aquest projecte va començar el 2015. Del 2015 al 2016 vam estar amb els Sant Parencs treballant molt i molt i molt i molt, i vam crear el prototip amb peces de Lego. Aquest prototip ens va portar a la final estatal, que vam quedar, em sembla que vam quedar segons, i després ens va portar al Mundial. I un cop va acabar tot això, el projecte va quedar com una mica penjat. Però al cap de 4 o 5 anys, que jo vaig entrar a batxillerat, jo vaig pensar, no, això no es pot quedar, aquest projecte no es pot quedar aquí, no es pot quedar aquí parat, no es pot morir aquí. A mi realment m'agradaria molt que aquesta cosa tan meravellosa que vam crear amb els Sant Parencs tirés endavant i els nens del món poguessin, pues, fer-la servir. I vaig decidir, com a treball de recerca, agafar aquest projecte i dir, vale, pues, l'acabarem. O farem un pas més en el seu recorregut. I un cop dintre el treball de recerca, vaig crear el prototip en 3D, amb una impressora 3D, que va guanyar un parell de premis de treball de recerca. I dintre d'aquests premis, un dia em va arribar un mail del que havia set el meu jurat de treball de recerca, que era un doctor de l'Hospital Sant Joan de Déu, dient, escolta, Ricard, ens agradaria molt des de Sant Joan de Déu poder tirar aquest projecte un pas més encara endavant. I vam dir, si vols, podem col·laborar amb la Fundació CIM de l'UPC i el Departament de Recerca i Investigació de Sant Joan de Déu i crear un prototip que puguin provar els nens de l'hospital. I ara mateix està aquest prototip acabat i estem intentant començar un testing amb els nens de l'hospital. Si actualment passem un parell de temes legals, perquè bueno, ara estem treballant amb l'equip legal, però a sobre, paral·lelament, que és el que t'explicava ara, estem intentant començar aquesta fase de proves amb nens reals a l'hospital per veure quins fallos té, però quines coses bones té i què es pot millorar, què es pot reforçar, de quina forma ajuda en els nens i, bueno, sí, més o menys això. Sí, bueno, vaig començar amb el grup de Sant Parencs, després el treball de recerca va passar a ser un projecte individual on només jo vaig agafar el prototip i ara mateix el prototip no considero que sigui un projecte individual, sinó que hi ha un equip de Sant Joan de Déu que m'està ajudant, perquè l'equip, sobretot el de la Fundació CIM, crec que van fer un treball excepcional amb l'últim prototip i no només l'equip de la Fundació CIM, sinó en plan l'equip de recerca de Sant Joan de Déu. Primer de tot perquè va sorgir l'oportunitat, perquè vaig veure una oportunitat molt clara i vaig dir, tinc una oportunitat molt clara i molt bona de poder dedicar molt temps a un projecte que realment m'ompliria molt. No només seria un bon projecte, sinó que a mi personalment m'ompliria molt. I segon, que no podia deixar una cosa tan bona com havien creat, perquè érem un grup de nens. Realment aquest projecte va ser creat per un grup de nens, perquè jo me'n recordo que feia segon d'ESO quan ho vam crear, tenia 14 anys, 13 anys, i els meus companys tenien 15. I una cosa tan maca i tan bona, que era una cosa tan simple però tan bona i tan útil, deixar-ho a l'oblit no em semblava bé. I vaig dir, realment ho he de fer perquè no només podria ajudar els nens que tenien la malaltia com en Martí, que sinó que també pot ajudar molta altra gent, perquè és una eina que et permet, per moltes disabilitats que tinguis, accedir al món i poder-te comunicar. Bàsicament,
el teclat consta de dues parts, que és l'aplicació i el teclat en si. Primer tot explicaré una mica per què és aquest teclat. Aquest teclat és perquè amb el DIPG, que és el càncer que va tenir en Martí, el DIPG el que et fa és estar a un punt del cervell que no t'afecta la part cognitiva, sinó t'afecta la part física. I et va, gradualment, et va traient tots els sentits i tota la mobilitat. Després, amb això, el que fa és que no et permeti adaptar-te a cap sistema de comunicació actual. Per exemple, l'eye tracking de la Stephen Hawking, per aprendre-la a fer servir, potser tardies 2 anys, i amb un nen 2 i mig, o 1 any i amb un nen 2 i mig. I aquesta malaltia té un curs d'un any. O, per exemple, les targetes, ja normalment hi ha una cosa que són com unes targetes amb pictogrames, acaben, com que la malaltia comença bé però acaba malament, acaba sent com un ni sí ni no, que no et permet anar gaire ràpid, no et permet comunicar-te gaire bé, i el nen s'acaba frustrant molt, perquè realment parlar és la teva com identitat. Pues aquest teclat el que permet és fer-lo servir de manera molt fàcil i molt simple, apretar una tecla grossa que té un feedback cap al nen, que si sents clic és que s'ha apretat el clic i que estàs comunicant el que vols. I després, com funciona aquest teclat? Jo diria que la principal part d'aquest teclat és l'aplicació, que l'aplicació la vam crear als Santperencs mateix, i el que fa és tenir una sèrie de pictogrames i lletres i una sèrie de text posicionats a la pantalla, de tal manera que a cada posició sempre hi ha un color i sempre hi ha una icona. I aquest color i aquesta icona, que per exemple estaria, si hi ha 10 icones, una fila de 5 a dalt i una fila de 5 a baix, si la icona groga està al mig, el teclat té 10 botons i el botó groc està al mig. Per tant, quan tu apretes el botó groc, un botó gros que et permet, encara que tremolis, encara que no t'hi vegis bé què apretes, tu veus un color groc i apretes un color groc, a la que apretes el color groc s'apreta l'icona de color groc a la web. I tu vas passant de pantalla en pantalla, cada cop que apretes una icona, i vas creant un missatge que es va enregistrant, i al final apretes al teclat mateix una tecla d'alerta que fa una senyal sonora i alerta al teu voltant. Doncs, un cop acabat el batxillerat, vaig entrar a la doble, que es diu el Bachelor's Degree in Industrial Technologies and Economic Analysis, que el que fas és estudiar enginyeria industrial a l'ETSEIP, de l'UPC, i et dona una menció en economia a l'UPF. I això, de la manera que funciona, és a l'UPC fas la carrera d'enginyeria industrial, però la fas, diguéssim, més ràpid. Agafes i, per exemple, si tens química 1 i química 2, acabes traient les cosetes que creuen que no faràs servir gaire al llarg de la teva vida, comprimeixes l'assignatura i fas química 1. I al comprimir assignatures durant tot el curs et queden uns crèdits lliures. Doncs a tots els crèdits que et queden lliures i tots els crèdits que t'han sobrat perquè has fet les altres coses més ràpid o més intensament, i vas ficant assignatures d'economia de l'UPF. I així es compaginen aquestes dues universitats. Perquè jo des de petit sabia que era de números. Jo sempre havia volgut fer una enginyeria, i el meu pare és enginyer industrial. I vaig sortir amb bona nota de CELE, i quan surts amb una bona nota de CELE et mires a enginyeries aeroespacials, però no m'acabaven de fer el pes, perquè jo sempre havia tingut un especial agrat pels negocis i pels números i per l'economia. I de cop, de fet, va ser el Saló de l'Ensenyament, que estava caminant pel Saló de l'Ensenyament, i vaig a una parada que deia pues, una carrera, un nom d'una carrera molt rara. I vaig dir, hòstia, què és aquesta carrera? I vaig anar allà i em van començar a explicar què era aquesta carrera, i vaig quedar al·lucinat perquè vaig dir, és que és perfecte per mi. En plan, m'encanta. Jo hagués entrat, si no, enginyeria industrial, seguríssim. I vaig dir, no només és enginyeria industrial, sinó que et dona una part econòmica molt important, i a sobre és en anglès, que ja és com el colmo, en plan que està molt bé, i estic molt content. La facilitat amb què t'adaptes a l'anglès, primer de tot, crec que l'anglès acaba sent l'última de les teves preocupacions, sobretot a l'ETSEIP, perquè enginyeria industrial té fama de ser una carrera bastant, bastant difícil. I segon, alguna assignatura que no pensava que arribaria a fer mai, perquè al principi
generalitzes una mica i fas una mica massa de teoria, i a la que comences a entrar assignatures a mecànica de fluids o aerodinàmica, comences a fer assignatures que veus, per exemple, la Fórmula 1, jo sóc molt fan de la Fórmula 1, i quan comences a veure coses que es poden aplicar a la vida real, que les estàs fent tu, que les estàs estudiant tu, dius, em fascina. Sí, de manera que m'ha ensenyat a mirar les coses tècnicament i organitzar-me i organitzar projectes i mirar com diferents aspectes del projecte. I clar, és molt bo perquè no només m'ha ensenyat a mirar aspectes tècnics de fer el prototip, sinó que la part econòmica m'ha ajudat a dir, vale, no sé, si és, a veure si aquest projecte és viable econòmicament, per què algú podria invertir en aquest projecte, per què no, i crec que és una relació completament directa. Espero que no sigui gaire llunyà, però espero que quan haguem fet les proves podem treure encara una millor versió d'aquest prototip i anar-lo millorant mica en mica fins que arribi a un prototip final i fer-lo open source, que sigui que tothom pugui accedir a aquest prototip i poder ajudar com més persones millor. Bé, els meus companys de la uni hem començat algun projecte així a part. Vam començar un canal de YouTube, així de cotxes, bueno, no era gran cosa, però ens ho passàvem bé. I algo d'informàtica. He trobat una gran passió per informàtica, dissenyar webs, aplicacions xules. Bueno, primer de tot, una satisfacció pròpia. Un creixement personal perquè m'he trobat amb adversitats que no m'esperava i amb frustracions que a vegades depèn de què, dius, no t'esperaves trobar i et frustres molt i em frustrava a mi mateix i al final deia, Ricard, hem de sortir d'aquesta d'alguna manera, per tant, superació personal i saber treballar en equip i estar content de treballar amb altres persones i admirar les altres persones perquè realment hi ha gent molt bona a la seva feina i haver pogut treballar amb Depèn d'aquí, realment estic molt content d'haver-ne après. Perquè des del principi, amb els Sant Parencs, el projecte, la idea del projecte era que sigués sense ànim de lucre. Mai hem tingut cap intenció de lucrar-nos i sempre havíem dit que qualsevol benefici que es fes amb aquest projecte aniria directament a la Fundació Sant Joan de Déu. I a banda d'això, jo m'agradaria molt que com més persones poguessin accedir a aquest teclat millor, per tant, no sé, però m'agradaria molt poder amb l'hospital arribar a que com més gent possible pogués tocar aquest teclat millor.